El Club Natació Barcelona ha fet un bon fitxatge per afrontar el tram final de la Lliga i la Copa del Rei. L'equip entrenat per Toni Esteller hi ha incorporat Dani Cèrcols, un jugador experimentat que la temporada passada jugava al Navarra. Ara portava des del novembre que no anava a entrenar 2 cops perquè sóc una mica malalt i això, de nedar una mica, però el tema ritme de partit, el tema de cama, una posició tan difícil com és el tema boia, pues suposo que em costarà. En 2 setmanes no sé si arribaré, no? Però bueno, després ve la Copa i intentaré pues, donar-ho tot. Finalment el tinc. És un nano que en 13 anys el vaig tindre aquí al club amb el seu pare per incorporar-lo, que era del Trinitat Vella, i degut a que ell tenia els amics del Trinitat al Montjuïc, se'n va anar cap allà. Després, quan va sortir del Mediterrani, també vam fer un moviment amb ell, però el Sabadell va apostar molt fort i se'l va endur. I sembla ser que ara, que està a Brasil, doncs, degut a les circumstàncies particulars del club, que no podem comptar amb els 2 estrangers, havíem perdut un cert equilibri i l'aparició d'ell, del que es tracta és que ens torni aquest equilibri que haguéssim perdut tota la resta de la temporada. Veig que som quarts i suposo que si amb aquesta empanteta que pugui donar o aquest gra que pugui aportar, a veure si ho podem mantindre o qui diu de no superar-ho, no? El que li demano és que aporti sobretot experiència en un equip tan jove i sobretot hi ha 2 posicions que jo crec que nosaltres estem mancats, que és el defensor de boia i el boia. I amb aquestes 2 posicions jo crec que ella ens pot ajudar molt. Cèrcols té 35 anys i molta experiència a la Lliga espanyola. A més, des de l'any 2006, cada estiu marxa als Estats Units per jugar a la Lliga Americana de waterpolo. Experiència en tinc, no? Aquest any serà, des dels 15 anys porto 20 anys a Divisió d'Honor, no? Ja plou molt, no? Però vinc amb les mateixes il·lusions i les mateixes ganes perquè potser l'any passat no sabia que era la meva última temporada i ara sé que tinc 4 mesos i ho vull assaborir. Un cop acabi la temporada, Dani Cèrcols marxarà al Brasil per jugar amb el Paineiras, però el boia no tanca cap porta. Que ara tinc una cadira ja que m'espera i jo sé com estan les coses i estan difícils i no ho vull desaprofitar, no? Però no renuncio a res. Aquest esport m'ha donat moltes coses, m'ha obert molt els ulls, no? Soc molt obert de ment i he viatjat durant molt de temps, molts anys, des de ben jove, llavors no m'importa, no? Estar aquí a Brasil, als Estats Units, continuar aquí, que tinc la família, ara acabo de tindre la petita, que té 5 mesos, llavors la família ha encantat, no? Sempre m'ha agradat ell com a jugador, sé que és una persona excel·lent, cosa fonamental per estar amb el meu equip, i per tant, a mi m'agradaria, és evident, però jo sé que cada un té les seves circumstàncies personals i d'aquí al juny ja veurem.